Històricament, quan una secció del Barça no anava bé, una altra sí que anava bé. Això ho vèiem en el passat entre el bàsquet masculí i el futbol masculí. Quan en el futbol masculí es guanyaven lligues i fins i tot Champions, doncs l'equip de bàsquet masculí doncs, no anava gaire bé. I aquest any ha passat, però en lloc de passar amb el bàsquet masculí, ha passat amb el futbol femení. Quan el primer equip masculí, que és el que, diguéssim, aguanta el club de moment, segueixen aquest caos entre rumors de nous entrenadors, entre que si Xavi continua, que si ve Flick, que si ara traspassem Araujo i, bueno, palanques i totes aquestes històries. Al costat tenim una secció, la de futbol femení, que funciona de nassos i que fa 2 dies va guanyar la seva tercera Champions, la segona consecutiva. La tercera amb 4 anys. I també és casualitat que en la secció on la directiva no hi fica les seves potes, sembla que llavors tot funcioni. No passa el mateix amb el bàsquet, tot i que és el primer any de Grimau i també li hem de donar el seu temps, no? Al final tothom necessita temps per crear un projecte. Però no marxem del femení, que és del que parlarem avui. Avui parlarem de la final de la Champions a Bilbao, de les sensacions de veure en directe el partit i de les regnes d'Europa. Benvingudes i benvinguts a Teràpia Culer, un podcast sobre el Barça i en català, on fem teràpia futbolera adreçada a socis, simpatitzants i amics. Recordeu que l'entrada és lliure i no cal recepta mèdica, ni estar vacunat contra l'entorn o tenir un ADN específic, només ser culer. Com dèiem, el Barça femení, capitanejat per Jonathan Giraldez, va guanyar la tercera Champions del Barça amb un partit impressionant. Us recomano que el recupereu, el teniu disponible a Barça One i també els que tingueu Movistar Plus, de fet el teniu millor, i això és una llàstima, millor Movistar Plus, perquè a Barça One es talla abans d'acabar el partit, llavors no veiem gairebé crec que ni el ni el segon gol d'Alexia, em sembla. I en canvi a Movistar Plus tens 3 hores de vent des de l'inici fins que acaba el partit, tota la celebració, van anar a parlar amb les periodistes de Movistar Plus que estaven després al terreny de joc, diverses jugadores, o sigui, bueno, impressionant el que va fer. De fet era DAZN, que es veia a través de Movistar Plus. Així que des d'aquí, d'inici, una recomanació per al Barça, sisplau, reviseu el vídeo aquell, perquè és una llàstima que estigui disponible però que no es pugui acabar de veure aquell partit. Com dèiem, vam estar a Bilbao, vam estar a la final. La idea d'aquest podcast és explicar una mica l'experiència que vam viure en allà. D'entrada dir, la gent maquíssima, o sigui, el 99% de la gent d'allà animant-nos, donant-nos suport. De fet, vam trobar-nos amb una dona gran, pobra, perquè vam estar passejant pel matí pel centre, que ens va dir «buena suerte», no? En plan, no? Perquè, bueno, no sé, dona aquella sensació que sí que és veritat que a nivell de cultura sembla que ens sentim molt més propers que amb uns altres a Espanya. Aquesta va ser la meva sensació. Llavors, bueno, vam arribar pel matí dissabte a Bilbao amb les nostres samarretes del Barça. No vam veure en aquell moment ningú i, bueno, en aquella sensació de dir, hòstia, a veure si ara, bueno, no sé, anant amb la samarreta serem una mica friquis, no? Bueno, res més lluny de la realitat. Als 5 minuts vam arribar a un mercat, bueno, perquè vam aparcar el cotxe al costat, i llavors una espècie d'avinguda que està just abans de començar el que és el casc antic, i a partir d'allà, bueno, tot ple de gent amb samarretes del Barça, amb banderes del Barça, amb estelades, passejant, no? Vull dir, fent temps fins que arribés l'hora del partit. Vam estar pel matí donant voltes, ja et dic, tot ple de gent,
i vam agafar el metro de Bilbao i vam anar fins a Sant Mamés, que hi ha una parada de metro a 5 minuts del camp. Jo no havia vist mai Sant Mamés, de fet vaig estar a Bilbao fa molts anys, crec que no sé ni si estava construït encara aquest camp, però vaja, la primera impressió és brutal, o sigui, és com una gran, hi ha com una gran plaça davant de, diguéssim, l'entrada principal, no? Entenc que està preparat per aglomeracions de gent gran. I bé, per fora s'assembla a l'Allianz Arena, té com una malla de color blanc, no? unes bandes de color blancs que després s'il·luminen, però vaja, com a estadi fa molta patxoca. Llavors, tota la part de fora hi havia stands i activitats dels patrocinadors, no? Heineken, Pepsi, Visa també estava per allà, hi havia com una tenda de merchandising de la UEFA, no dels equips, on venien samarretes, diguéssim, commemoratives, però eren samarretes de màniga curta, no eren de cap equip de futbol. Pepsi tenien un joc on competies amb altra gent assegut amb un banc i amb les cames havies de ficar una pilota de goma o d'espuma per sota de les cames de l'altre. Està bé per anar distraient a la gent i anar fent temps fins que arribés el moment de la final. Un dia de molta calor, de fet ja ens ho van dir, fins divendres havia estat plovent i fent bastant mal temps. Suposo que com és normal allà, no? Al final al nord sempre plou més que aquí a Barcelona, i dissabte de cop va començar a pujar la temperatura i vam arribar a 25-26 graus. Es notava. De fet, a l'ombra s'estava molt bé, però quan estaves al sol picava bastant. Donem una volta per allà, vam anar a dinar alguna cosa per allà, tot ple de culers. Sí que es veia algun grupet de l'Olympique de Lyon, gent gran, sobretot. O sigui, la sensació era aquesta de la diversitat amb el Barça, no? Hi havia molta família, molt grup de gent jove, i en canvi l'afició de l'Olympique de Lyon en general, òbviament hi havia gent jove, però molta gent gran, no? Com molta gent històrica de seguidors d'ells, no? Bé, després de dinar, que eren 3:30, 4, ja res, estàvem a 3 carrers de Sant Mamés, vam tornar cap allà, ens vam parar en una cantonada i just vam tenir la sort que per aquell carrer és per on pujava o per on hauria de pujar a l'autobús o l'autocar, vaja, del Barça i de l'Olímpic de Lió. Llavors, vam estar esperant fins a ben bé 4:45, potser, que llavors va passar primer a l'autobús l'autocar de l'Olímpic de Lió, la gent cridant i tal, van venir els homogàvers, van començar a fotre soroll, no? amb els tambors i banderes, i de cop es va començar a omplir de gent, i de gent amb banderes del Barça, tothom culer, que era com si estiguéssim als voltants del Camp Nou quan arriba l'equip i tots els aficionats ho reben, no? O sigui, semblava que estiguéssim com a casa. Va arribar l'autocar, vam entrar a Sant Mamés, una mica de caos, això s'ha de dir, perquè hi havia portes d'entrada exclusives per dones i portes d'entrada exclusives per homes. Entenc perquè et registraven, no? I a les dones registraven dones i a les homes. Què passava? Que van calcular malament i clar, imagineu que hi havia potser 60-70% de dones, 30% o 40% d'homes. Clar, els homes vam entrar superràpid dintre del camp i ens vam haver d'esperar amb les dones o noies que anàvem nosaltres que entressin. I allà va haver una mica de caos. L'altre caos va ser a l'hora de comprar begudes i el que són els bars, no? Perquè, per exemple, el que són lavabos dins de Sant Mamés, perfecte. Hi havia un munt de lavabos. Òbviament havies de fer cua perquè hi havia molta gent, però anava molt ràpid. En canvi, el que són els bars, una mica justets, i a més, al principi només es podia pagar una caixa i llavors després havies d'anar a un altre lloc a buscar el que havies demanat. Al final, els de Visa, que precisament són uns dels patrocinadors de la final, van portar TPVs, no? Els aparells aquests per poder pagar amb targeta, i llavors de cop sí que ja va començar a alleugerir-se una mica més aquestes cues, no? Però sí que és veritat que al principi va ser una mica pesat, no? Una vegada això, que compres aigües i tal, surts al camp, que a més era d'hora, jo crec que vam entrar a les 5 i poc, i estava bastant buit, i la primera sensació va ser de uau. O sigui, si el Barça, si el Camp Nou, el nou Camp Nou, no? El nou Spotify Camp Nou, no? Ha de ser com aquest, que de fet ho serà amb una grada més, serà
impressionant. O sigui, això de tenir la cúpula que et tapa tot, els seients molt còmodes i amb molt espai, o sigui, de fet, el seient quan es doblega, bueno, quan es tanca, passes caminant tranquil·lament, vull dir, no has de girar-te ni coses d'aquestes, que a vegades al Camp Nou passava molt això, no? Que, bueno, costava passar i ja quan hi havia algú assegut era complicadíssim, no? En aquí no. En aquí, home, òbviament t'havies d'apartar una mica, però molt bé, molt còmode. El camp molt bé, amb escales mecàniques, no sé, unes comoditats que, clar, nosaltres al Camp Nou no les teníem i que bueno, el que us deia, no? Imagines que això ho tindràs en allà i, home, la veritat és que molt bé. El partit ja sabeu com va anar, o sigui, partides de futbol impressionant, o sigui, jo recordava, o em va fer recordar els anys de Guardiola, sincerament. O sigui, el Barça dominant el partit, sí que és veritat que a la primera part tots dos equips van estar una mica més prudents, a la segona Giraldez va fer algun canvi i ja es va començar a veure com que ja, bueno, el Barça dominava una mica més, però s'ha de dir que el Lyon és un equipàs brutal. O sigui, té una defensa central, que ara no em venen els noms al cap perquè no ho conec. I una davantera. O sigui, impressionants. O sigui, més mèrit encara la victòria del Barça perquè t'estaves enfrontant amb un equip impressionant. Boníssim. La gala d'inici del partit és acollonant, o sigui, de fet l'havíem vist alguna vegada, no? Amb altres finals, no? Però clar, amb Sant Mamés, tot ple de culers, amb un so perfecte, amb els focs artificials, no? I que al final de tota aquella gala et sona l'himne de la Champions femenina, uau, allò se'ns va fotre la pell de gallina a tots. Després van fotre l'himne del Barça per allà entremig, a l'àudio de l'estadi. El de Lyon, l'altre dia ho parlava amb la meva filla, no el vam sentir. O potser el vam sentir, però és que no ens va donar la sensació que hi hagués un himne del Lió, sí del Barça. La sensació al camp és que era tot blaugrana, excepte 3 files darrere d'una de les porteries, que es veien gent de color blanc, i òbviament gent repartida, no? Pel mig, o sigui, per allà pel camp, però el 95%, 90% era gent d'aquí i gent del Barça. O sigui, semblava que estiguessis a casa. Llavors, el partit molt bé, gol de l'Aitana brutal, o sigui, l'estadi va explotar, impressionant, i l'últim gol, no? El segon gol del Barça de l'Alexia, que ja era al final del partit, que en allà, home, patíem una mica perquè, clar, ja estàs al final del partit, l'equip ja físicament està aguantant les embestides del Lyon, que ja us dic jo que era acollonant, o sigui, eren unes bèsties, aquelles noies. I clar, quan va sortir Alexia i en el moment que surt ja et fot el gol i després aquella celebració que es treu la samarreta, que fa la reverència, la reina és ella. O sigui, ho parlàvem, no? Que a nivell tècnic i a nivell de qualitat Aitana és un altre món. O sigui, Aitana té una elegància i té un toc de pilota brutal, però com a carisma jo crec que Alexia s'ha posicionat com la reina, no? del futbol i a més és la capitana. Jo crec que no hi ha color, però tenim la sort que tenim 2 pilotes d'or que volen continuar jugant, no? En el seu club, no? de la seva vida, no? I és una cosa que agrada, no? Acaba el partit, celebració, entreguen la copa, acollonant, sona l'himne sona el We Are the Champions de Queen, tothom cantant, i després van fer com el passeig al voltant del camp, oferint, no? La copa a l'afició, no? I anaven sortint cançons i el Sweet Caroline agafant a la Caroline Graham Hansen a ombros, no? I el que era la celebració, ens vam quedar fins al final. De fet, quan ja les famílies ja havien entrat al camp, ja la música ja van començar a fotre cançons més cutres perquè ja marxéssim del camp. Per tant, va ser un subidon brutal de barcelonisme, de bon joc, de sentir-te orgullós d'aquest equip i de que realment són les regnes de futbol, no del futbol femení, no? Sinó les regnes de futbol. No? La meva primera experiència en una final de Champions, tant masculina com femenina, com de bàsquet, com del que sigui, és la meva primera experiència. Molt cansats, això sí, però vaja, va valer la pena per suposat. Res més, socis i simpatitzants i amics. Espero que aquest
petit episodi sobre les reines del futbol us hagi agradat. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis, tant a Spotify com a altres plataformes. I vinga, culers, que a veure si mantenim aquest nivell en l'equip femení i podem retallar aquestes Copes d'Europa que sí que ha guanyat el Lyon, que en té 8, nosaltres en tenim 3. Hem d'aprofitar aquest equip per intentar guanyar-ne molts més. Bueno, i per acabar, Jonathan Giraldez, moltíssimes gràcies. Un treball perfecte. No entenc per què marxa, en el sentit... Bueno, entenc per què marxa com a nova experiència, no? I, òbviament, als Estats Units és una plaça interessant per anar, no? Bueno, suposo que si fos més culer, com per exemple l'Aitana o l'Alexia, home, potser et quedaries i diries no, anem a aprofitar i anem a fer això, anem a intentar retallar i anem a intentar guanyar les major quantitat de Champions possibles amb aquesta generació, no? Amb aquest equip per fer història, per portar el club, no? amb una altra dimensió, no? Però bueno, igualment un tio impecable. Ahir, diumenge a la tarda, parlant en l'Ajuntament i a la Generalitat, un 10, i em sembla una persona molt sensata i molt centrada, i que tant de bo en algun moment s'hagués valorat la seva posició per a l'equip masculí, perquè com juga el femení és una passada. Ja us dic, si no heu vist la final, la teniu a Movistar, la teniu a Barça One, doneu-li un cop d'ull, allò és futbol. Allò per mi és futbol, no el que està passant ara en el masculí. Allò és futbol. Ja està, fins aquí. Vinga, que vagi molt bé.